Us interessen els misteris? Coneixeu el món ocult que ens envolta? Sabeu què és l'orientació humana? Si és així, presteu atenció al programa que ara comença. Misteris, amb Sebastià d'Arbó. Hola, bona i màgica nit. Soc Sebastià d'Arbó i estic aquí per presentar el programa que ara comença, que és Misteris amb Sebastià d'Arbó. Avui amb un tema que crec que agradarà a tothom. Comencem. Catalunya misteriosa. Evidentment, ara vivim al segle XXI i coneixem que hi ha un fenomen bastant inexplicable, que és el tema dels ovnis. Però sabeu que hi ha un expedient d'ovnis aquí, a Catalunya, i concretament a Barcelona, un expedient decimonònic d'un presumpte ovni que va caure al port de Barcelona? Segur que no ho sabíeu. Per parlar d'això, tenim aquí un company periodista, l'Àlex Muniente, que ho ha averiguat, ho ha investigat, i ens en farà més de 5 cèntims. Bona nit, Àlex. Molt bona nit. Bé, aquí ho tenim. Un ovni al segle XIX a la capital de Catalunya, a sobre de Barcelona. Presumpte ovni, presumpte ovni. Posem una imatge al darrere, amics, posem una imatge al darrere, a la pantalla, de Barcelona, la primera de Barcelona. La primera imatge, aquesta. Bé, així era el segle XIX. Sí. Encara hi havia veleros. Sí, velers, vapors, el que tu vulguis. Bé, sí, sí, sí. La revolució industrial, veus? Sí. Sí. Tots tirant fum, Montjuïc. Bé, aquí, amb aquesta situació, amb aquesta imatge, què va passar? A veure, imaginem-nos que es trobem al mes d'agost de 1899, cap a les 11 de la nit, la nit del dia 23 al 24, més o menys. De 23 al 24, de més gener? Més o menys, no, d'agost. D'agost, vale. Imaginem-nos, doncs, que de cop i volta un bòlid, un aerolit, pots dir com vulguis, anava sobrevolant amb una certa velocitat i de cop i volta va esclatar damunt de Barcelona. A sobre. Sobre, i les restes van caure al mar. Fins aquí, doncs, oh, que l'Eixi és molt sorpresa, en fi. Els diaris de l'època, doncs, ho van reflectir. Perdó, Àlex, tenim els diaris de l'època. Poseu en imatge els diaris de l'època. Mira'ls, va, ho van reflectir. Sí, doncs, aquí estem parlant justament d'aquest tema, la descripció que es va fer d'aquest bòlid o el que sigui. Posem un altre diari. Que van esclatar. Següenta imatge. Següenta imatge. Aquesta, la suspensió de garanties, no importa el rest. Això són comentaris en general. El que importa és que, abans de tot, comentàvem, miri, cap a la sorsa i tal, un aerolit va esclatar sobre la ciutat i que la nit, per un moment, es va convertir en dia i que la gent es va espantar i diu que això no era la fi del món. Li deien aerolit. Aerolito, sí. Que encara no existia la terminologia ovni. A veure, ja en aquella època, això és el dia de la Vanguardia. 1899. En Josep Maria Comas i Solà, que el col·laborador científic, no parlava d'ovnis, però sí de sombreros voladores i objectes discoidals i coses així. Ja parlàvem. I a secció de ciència ja ho referia a ell. Bé, llavors va caure sobre el port. Les restes, més que sobre el port, més enllà, cap al mar van caure. No queda massa bé clar, perquè en aquell moment, com va ser Solà, estava acostat, va fent medicions d'un cometa i tal. I es va assabentar dies després del que havia succeït. Dia 23-24 d'agost de l'any 1899. Passem a la següent imatge. Diu que va caure sobre el mar. Aquí tenim un vaixell. Què hi ha aquí? És el Cristóbal Colón aquest? Sí? Bueno, resulta que a les poques setmanes, allà on sembla ser que van caure les restes d'aquest aerolit, es va desplaçar mitja flota naval, la que quedava superviventa després de Cuba, del desastre de Cuba, no? I Filipines. Teníem Jaime I, l'Almirante Cervera... Aquest era el Cristóbal Colón, eh? Un creuer passat. El tornem a ensenyar, a mostrar? Un creuer passat. A veure si... Però van venir allà, aquí, van encerclar la zona amb embarcacions auxiliars i amb bussos de l'època. D'aquells que...
Sí, amb escafandra aquella, i va començar a enregistrar la zona i tota la pesca. I quan la premsa la va preguntar què feu aquí, perquè no s'havia previst cap maniobra militar davant de la senyal del port. Tenim una altra imatge. La següent, una altra que també... La següent, aquesta, a veure. El Jaume I. Molt bé, què feien aquí? Bueno, pues, buscant. Aquesta imatge està presa des de Montjuïc i tractada digitalment. Hi havia diversos, eh? Sí, doncs buscant allà. I quan la premsa les va preguntar als militars què feu, doncs el govern militar va decretar la censura. Molt bé, posem un moment la següent imatge. Vereu, la censura, eh? Bueno, no, això va sortir a finals d'agost, que el Comas i Solà, que va parlar amb testimonis descrivint la trajectòria d'aquest aerolit. A veure, posem la següent imatge, que em sembla que tenim la trajectòria. Mireu-la, en gran. O sigui, veiem el mar, oi, a la dreta, mar Mediterrani. Sí. Veiem el riu que puja, que és el Llobregat, i per l'altre costat el Besòs, que puja cap a dalt, cap a Terrassa, veiem Terrassa, Sabadell. Sí. Llavors, la trajectòria és aquesta, la de la ratlla horitzontal d'esquerra-dreta? Segons va anar investigant en Comas i Solà, resulta que, a més, aquest bòlit va entrar però des de l'oceà Atlàntic per Astúries i Galícia, i aquest bòlit, en comptes d'anar accelerant, que és la cosa més normal, anava frenant. Vale, tornem a posar-la tota a la pantalla i veureu el que va dir el Comas i Solà, que era l'astrònom que avui en dia té l'observatori al Port de Tibidabo. Però passa que això va anomenar l'astrònom oficial, però això uns anys després. Encara no. L'Acadèmia de Ciències en aquell moment tenia dos observatoris, però a la Rambla. I el mateix Comas i Solà va dir: senyors, són molt interessants aquests telescopis, però no serveixen de res. Per què? La contaminació lumínica. Efectivament, allà no es podia veure. El cas és que ell va determinar que l'òrbita que havia anat seguint aquest aerolit va entrar per Galícia, per Astúries, i es va adonar que pels testimonis d'allà l'objecte no accelerava, que és el que anomenen, quan cauen acceleren, sinó que a més anava frenant. Anava frenant i, a més, semblava que s'anava desviant de la trajectòria original. Sí, sí. Fins que, al final, doncs, va esclatar damunt de Barcelona. La Vanguardia dia algo. Passem una altra imatge, la següent. Aquí sé que la Vanguardia dia algo. A la dreta, veieu en groc, que hi ha com una espècie d'estel, una estrella, que la passarem ara amb tota pantalla més gran. La següent imatge. La següent... A veure si la posem. Què era això? Un assumpte difícil de comprensió. Bueno, a veure, l'esclat d'aquest aerolit va ser el punt de sortida per un seguit d'històries raríssimes que van succeir entre finals d'agost i el mes de desembre. I una d'aquestes, tant a la Vanguardia com al Correo Català i demés, doncs sortien aquesta mena de figura geomètrica i que, doncs, anunciava això. A veure, jo em vaig posar en contacte amb gent del gremi esotèric i em van dir: no, no, això és un missatge d'una societat secreta cap a algú. És una sèrie de 6 puntes o 8? 8, em sembla que són 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sí. 8. El cas és que es van produir diferents missatges més conforme passaven les setmanes i van allà... Aquí a Barcelona van començar a succeir coses estranyes. Des de robatoris de coure, però a gran escala, com els d'anys després... Encara s'estan produint. Però en aquella època, quins redimonis. El cel tenia una coloració estranya. Assassinats brutals, sobretot el que era el folclore de la Generalitat. Ahir van enxampar algú que, en plan Jack el Destripador, literalment, el van desbudellar, però allà en viu, i li van treure tot els òrgans i els van deixar al costat i coses d'aquestes. Això va ser el ferrocarril de la Generalitat, el que venia del Vallès cap a Barcelona. Sí, allà van enxampar alguns lavabos i li van fer això. Se sap on? En quina alçada? A la plaça Catalunya, més o menys. Saps on estava el que es deia l'Avinguda de la Llum? Sí. Doncs per allà. Ah, vale, sí, allà arriba el tren, per sota. I va ser un crim que va ser molt seguit i molt... Perquè era brutal, va ser brutal. O sigui, va ser una època de molta violència, l'any 1899.
Eh? O 1900. I la joia de la corona va ser que mentrestant es passejava pel que era la Costa Brava un savi d'origen de Copenhague que es deia Axel Orling. I aquest senyor estava per allà i el que volia era vendre-li al Ministeri de Marina una mena de raig electrònic que ell va inventar, dissenyat, per destruir torpedes. I no li van fer massa cas. No li van fer massa cas. I el cas que aquest home va deixar de sortir als diaris i de més, l'invento del senyor Orling i tal, i va desaparèixer. I aleshores el que sí que va començar és que de nit sortia una mena com de raig des del mar, i aquest raig tocava els vaixells comercials que estaven al port de Barcelona. Sí, però el raig sortia des de dintre del mar. No, des d'algun punt de la costa... Ah, des d'algun punt de la Costa Brava. Mar endins sortia aquest raig i... No era la Costa Brava, no sap des d'on sortia. No, no, des del mateix port de Barcelona, ah, mateix port. A l'exterior sortia un raig... Un raig de llum. És que fos un raig, però en comptes de ser vertical, horitzontal. Tocava els vaixells i els vaixells esclataven. Com aquests raigs que surten a la Guerra de les Galàxies. Sí, el rayo de la muerte, literalment. Fem una altra imatge, a veure... Aquí també parla d'un bòlit. Perquè també es parlava molt de l'època a Madrid. Això parlem de 1860 i pico. Allà, vull dir, tota aquesta mena de notícies semblava a la població l'espantava molt, perquè pensava que això era un avís de la fi del món i coses d'aquestes. Posem una altra imatge, que és un Montjuïc. A veure, mira, aquí tens Montjuïc, el procés de Montjuïc. Qui són aquests dos? Anarquistes. Eh? Anarquista és un d'ells. Doncs, un d'ells. L'altre, el famós Vicente Blasco Ibáñez. Sí, senyor. Llavors, per què ensenyem el port a baix? Per què? Perquè resulta que també una altra qüestió és que les bateries de Montjuïc van, per aquella època, van començar a disparar també contra una llum que es començava a moure donant voltes així de forma aleatòria per davant del port, pujant, baixant i demés. I aleshores el governador militar va ordenar que des de Montjuïc les bateries disparessin contra això. No li van tocar ni per casualitat aquesta llum. Era una llum. Una llum. Que sortia de... Va aparèixer de cop, va venir de dalt. El cel. Va començar a donar voltes per allà tota la pesca i després d'un cantó va quedar quiet en un punt. Ara li donem. I quan estava a punt de disparar, va fotre el camp. Sí. Però el cas és que mentre això succeïa i aquests raigs horitzontals tocava vaixells, aquest mateix raig a l'alçada de Mataró doncs, tocava una casa d'un ric empresari, que aquest empresari estava relacionat amb societats secretes. Era un maçon. I possiblement. O igual era un carbonari. Germans. Sí, encara que oficialment... Germans eren maçons. O sigui, tant que sí, germà, tant que sí. El cas és que va tocar la casa, va destruir tota la casa, tota la família dintre i demés, i ningú se'n va explicar què és el que havia succeït, ni per què ni l'origen i tal. Ningú, bé, va ser bé. Passem a la següent imatge perquè continua el tema. La bateria de Montjuïc, de l'època... Aquest és allò que tu deies. Sí, Montjuïc. Que tenien que disparar... De nit, contra aquesta llum. Quines bales, eh? Són canons de creure lleig, jo ho sé. A veure, això potser tenia una base de 10-15 km com a molt. A veure, tornem a mostrar aquesta imatge. A veure, mira-la. Oh, però pesava el seu, eh? Aquesta munició. Mira baix, tens els projectils. Sí, sí, per això ho estic dient, mira. Sí. Llavors és el que disparaven contra una llum enigmàtica, misteriosa. Passem a la següent imatge. Tot el que ens explica Àlex és molt interessant. I aquí veiem des de dalt... El que era cap al 1910-1915, el que era la fortalesa militar de Montjuïc. Com a foto testimonial, si et fixes, doncs el cementiri de Montjuïc encara no existeix. No, que estava a la part del nord. I ni tenies tampoc, vull dir, el que era Mercabarna tampoc existia. Ho podem posar en pantalla gran? La poseu en pantalla gran, a veure si...
si ens podem donar compte, això que veu a baix és el castell, l'entrada al castell, sí. I llavors la part del darrere és on ara hi ha un sí. I a la ladera de l'esquerra sí. On hi ha un, sí, sí. Un cementiri. Sí, sí. Doncs aquesta era la diguem, la part que quedava una mica més cap allà, sí, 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 sí. Ja veus allà el que era Mercabarna, uh-huh. I que aquí s'anomenen els tinglados, sí, sí. De càrrega i de més. No? I tot això des de Montjuïc. Posem la següent imatge, això el Montjuïc actual, sí, Montjuïc. Que està molt ben cuidat. Sí, que ara bueno, és un espai dedicat a la memòria popular i demés. Les circumstàncies de Montjuïc, a veure, juntament amb la Ciutadella, són dos fortaleses militars que de molt trist record pel barceloní. Sí, ara és de l'Ajuntament de Barcelona, en sèrie. Sí, sí, sí. Eh? I aquí volia muntar una mena com de museu per la pau i tal, que no sé com està ara mateix la iniciativa. Ara, a veure... Ara, abans s'entrava un cotxe, ara no es pot ni arribar un cotxe. Ja, ja... Però fa temps que volia saber com s'arriba. És un problema. Bueno, veiem una altra imatge. Amb helicòpter, segurament. Sí, però un cotxe no. Una altra imatge que ens aclarirà. Aquesta és el Jaume I, que era el rei dels cuirassats espanyols de l'època, un dels únics supervivents de la guerra de Cuba i de Filipines i de més. Que estava per aquí buscant l'OVNI. Sí. Bueno, busca, o que fos, el que fos. El que fos. Algo. Passem a la següent imatge. Perquè surten dues persones. Aquest senyor és el que està assegut, és el científic danès Axel Orling amb el seu fill gran. Orling. Aquest senyor, efectivament, existeix i demà, va presentar diferents memòries de treballs que va fer en el camp de l'electrònica i com que oficialment ningú el va fer cas aquí, se'n va tornar a Copenhague una altra vegada i allà, al llarg dels següents anys, va anar dissenyant doncs, dispositius elèctrics. Que van servir molt temps després. Però aquest era el del raig, no? Aquest és el del raig. Aquest era el del raig. Sí. Tornem a ensenyar, a mostrar-lo. És el que està assegut, no? Sí. A veure... Un científic. Sí, sí. Un físic devia ser. Bueno, un científic loco, que és el que diuen. Bé, se va entrar de sobre, com tot sí. El que passa a Espanya, eh? Sí, sí. La segona imatge... La segona imatge, ara la posarem. Això és l'artilugi que ell va inventar. Què era? Que era el raig electrònic, això és part del mecanisme. Ah. Perquè no només, ell no només va inventar això, sinó també va inventar, doncs, com veiem aquí, una mena de torpeda teledirigit. Ah. I... Abans de l'existència dels submarins. Sí, senyor, sí, senyor. No, el submarins ja existia, eh? Sí, però quan va ser el Monturiol i companyia? El 1899. L'època que va aparèixer el bòlid. Sí, bueno, més o menys, sí. El cas és que aquest aparell doncs formava part del dispositiu electrònic, tenia una antena per dirigir, per disparar i tal, que això en teoria servia per interceptar el torpede. Molt bé. Però bueno. Va. Passem a una altra imatge. Tornem als diaris. A baix de tot, si fixes l'altra vegada, el següent missatge, que aquest, en canvi, era bastant més simple. I el cas és que mentre sortien aquests missatges, no només hi havia rajos horitzontals, no, sinó que també es produïen a Barcelona tormentes elèctriques molt potents, però que es concentraven només en un sol carrer i disparaven contra els tramvies. Però posa el diari a tota pantalla, perquè al parlar del missatge t'està referint allò abaix de la dreta. Sí, a baix de tot. Que surt l'estrella aquella, l'Estel. Sí, de nou una altra vegada. Sortia allà. Qui, i allò que ho publicava? No se sap. A veure, els diaris publicaven coses, però no feien... A veure, qui paga aquest senyor, vale? Potser un policia. Si tingués molt d'interès, doncs se'l podria mirar i tal, no? Però resulta que bé... que ni cap policia va tenir l'interès en mirar d'on provenia això. Bueno, i allà sortia... Oficialment. Sí, sí, però també podia ser... És que semblava un amulet, un talismán, eh? També pot ser, a veure... Sí, jo no... De set puntes, eh? No ho descarto. El cas és que passava les setmanes i aquest estel anava perdent les puntes. Ah, alguna cosa estaven dient, no? Anem a veure la següent imatge. Hi ha un altre vaixell. Mira'l. La venen de Cervera, l'altra vegada. Que també és el que estava per aquí donant voltes, no? Sí. Ostres, estaven bé aquests acorassats. Bueno, no sé si eren acorassats, però... Sí, a veure, sí, ho eren. Portaven canons, eh? Bastant potents, pel que es veu. A veure, s'ha de dir
Dos mesos abans estava cadascú a la seva bassa a Cartagena, o estava a Galícia, on sigui, o a les Canàries, i va rebre un telegrama i... Corre! Mira, la següent imatge, posem la següent, que ara veureu el príncipe d'Astúries, és aquest, em sembla, oi? També cap aquí. Aquest heu creu he passat, com podem veure, però vull dir, la flor i nata de la Marina de Guerra per sonar-se aquí. A veure, fins i tot els mateixos militars deien, no és possible això. I ara darem un juic. Sí, sí, Montjuïc i de més. Tots cap aquí, a veure què passava. I se'n va estar un temps i se'n van anar. Bueno, ara veureu com era el port de Barcelona, posem la següent imatge, que ara veureu com era en aquell temps, ple de vaixells. Sí, sí. El cas que aquests tiglados que hi havia, aquí on hi havia coure i magnesi i de més, tot això ho van robar. Ho van robar i a veure... Per quin redimoni vols el magnesi? Com fulminant, per exemple, per activar una cuspira. El coure, les bobines i cableixat elèctric, o coses d'aquesta mena. Si veiem aquesta imatge tota pantalla un altre cop, aquesta del port, veure a l'esquerra, al fons, a l'esquerra, la torre de l'església del Pi, més a baix també sembla que és la catedral, o l'edifici de Correus. Sí, i la capitania general. La capitania general, i al fons d'una altra torre... A veure, la casa Vidal Quadras i tot això. És enorme, eh? Home, la vista des del punt de vista històric és interessant, perquè fixa't que ara, avui dia, això és on està la Transmediterrània. Sí, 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 és tremendo. Bé, ja podem canviar. Sí, podem canviar d'imatge, perquè l'Àlex ens explica. A veure, aquesta foto és un gravat fet de mira i tal. Què... Què és? O sigui, això és el port, evidentment. Aquí on estava aquí el quartelillo de la Guàrdia Civil. Vigilant el port. A veure, més que res, per l'entrada de contrabandistes. També hi van haver xocs estranys entre els contrabandistes, perquè es van topar amb embarcacions que no era la gent normal, sinó que eren gent estrangers. I aquests estrangers eren molt, molt, molt violents. Quan se trobava a l'alto, els altres responien amb fusells. Cosa que no era normal, perquè la cosa més habitual era que tinguessin revòlvers. No això. I quan responia la Guàrdia Civil, responia al foc, també amb els seus fusells i tal, donava mitja volta i tornava mal endins. No és el comportament habitual d'un contrabandista. A veure, tot això es va donar entre els mesos d'agost i de desembre d'aquell any, sense que ningú pogués o volgués donar una explicació de què redimonis estava passant. Tornem a posar aquesta imatge a tota pantalla, si això és el quartillo de la Guàrdia Civil portuària, a la dreta, una barqueta d'aquestes que... Sí, la part per abordar els contrabandistes, no? A veure, bastant ridícul... Que devia ser l'entrada del port, perquè veig per un costat i per l'altre. Sí, la dàcida, a més. A veure, la remodelació final del port fins als anys 40 del segle passat no es va començar a produir. A veure, tornem a... Bé, una altra imatge, la següent. Bé, aquí la gent... Embarcant, són barquetes, el que hi ha baix. La gent és embarcant. En aquella època, com es descarregaven? En barquetes. Clar. No hi ha grues, que no. Embarquetes i més. Clar, no. Embarques anàvem descarregant. I d'aquí, no només la Guàrdia Civil, sinó també la policia es va també d'emparar de valent, perquè entraven coses raríssimes. Primer de tot, armament supersofisticat, cosa que no era habitual, perquè els anarquistes no tenien tant de diners per pagar-se això. Em sembla que algú, per sobre d'ells, el regalava literalment armament, vull dir, una història molt, molt rara. Passem a la següent imatge, que és molt bonica aquesta foto, en la proa d'un veler, pel que veig. Sí, sí. Al fons... El far, l'antic far de Barcelona. Sí, sí, que és el de la Barceloneta, no? Sí, sí. A veure... Montjuïc. Sí, Montjuïc i tal. Per aquesta imatge, també per reiterar el que t'estava explicant fa un moment, això que a veure tant el governador militar com l'inspector en cap de la policia, que ja estava a l'àrbia i a l'Eterena, se'n feien greus, però què redimonis està passant? Perquè primer va ser armament i després explosius. És com si algú estigués armant a grups anarquistes, per dir un...
Estaven armant-los, però per què? Per fer una revolta, per fer... I si a més afegim el tema de les bases de Manresa i de més, pues a veure, la situació... Estaven posant molt, molt nerviosos aquesta gent. Entrava armament a través del port, normalment sofisticat i desconegut aquí a casa nostra. Posem la següent imatge. Aquesta, veus? Aquesta sí que és grua, oi? Sí, grua... De dragal. Sí, sí, grua, sí, i de més. Que a veure, moltes vegades també el que feia era tirar la càrrega amb un plom i més o menys dir on està, i de nit venien a recollir-la. Ah, vale, i la draga estava aquí també, que és una altra qüestió que també... Vull dir, aquests sistemes no eren els sistemes habituals. No, no, no. Això a Anglaterra o a Alemanya sí, però que tenia molta més tradició anarquista que aquí. Clar. I de nou, tant per la policia... Clar, que déu-n'hi-do Barcelona, eh? És una ciutat d'anarquistes, eh? Sí, però la virulència que es va tenir a altres països, a París o a Londres, no tenien. Següent imatge, que veureu més la Rambla. La Rambla... Canaleta, sí. La gent com vestia a final del segle XIX. A veure, la Rambla era el camp de batalla predilecte pels anarquistes. Travessava la ciutat. Sí, senyor. Cap a dalt. A veure, la ciutat ja es començava a expandir-se al voltant, amb el Passeig de Gràcia, l'Eixample i tal, però per algun motiu que a mi no s'acaba de fer el pes, doncs als anarquistes els agradava moltíssim aquí fotre... Aquesta imatge, si la veiem en detall, amics, sí. Poseu-la en pantalla gran, està presa a l'esquerra, estic veient l'església de Belén, i a la dreta el palau del Condemines, com es deia, el que estava mossèn Cinto Verdaguer. Al costat del carrer Domènech, sí. Com es deia aquell... El Virrei Amat, no? No, ja me'n recordaré, ja me'n recordaré. Bé, però està presa la part alta de la Rambla. I molt bé, molt bé, molt bé. I la gent, tots amb davantal, eh? Eren altres temps, que això s'ho miraven de forma... La vida molt més tranquil·la i tal. I aleshores, de repent, apareixia això. Posem la següent imatge. Amb els diaris, pam. Aquest va ser l'últim missatge que es va portar als diaris. Reitero, no només la Vanguardia, el Correu Català, el Brus i tots... Són vuit puntes, eh? Sí, ha tornat una altra vegada. I... Havíem dit set, no, vuit. Sí, i a un cantó, el més pròxim. Això va ser cap al novembre. Tornem a posar-ho, pantalla gran. El més difícil de comprendre, i a la dreta, què diu? El més pròximo. El més pròximo. Qui ho publicava, no ho sabem. Era una societat esotèrica, evidentment. Sí, sí, sí. A veure, n'hi ha teories, i una és que algú es va inventar una societat secreta per fer aquí un seguit de finalitats estranyes que no queden gens clares i tal, i... No, Rosa Creus, no... No, que va. Perquè la maçoneria, aquella època, aquesta mena de cosa... Ells ja tenien les seves pròpies publicacions per transmetre el que tu volguessis. I aquest era un nouvingut. O sigui, tot semblava com si fos un complot per muntar tota mena d'atemptats anarquistes o tinguessin el segell anarquista, però amb l'intent de desestabilitzar. De fet, les següents imatges són bastant més divertides. Però tràgiques també. La següent imatge... Els tramvies, hosti. Així va quedar un tramvia. El van bombardejar, o bé? No, que va, un raig. Un raig? Des del cel. Va caure sobre el tramvia. Tu imagina't que de cop i volta a un carrer es munta la tormenta, la tempesta, que només afecta aquesta part del carrer, i un raig rere l'altre caient sobre el tramvia. Posem el tramvia, que és important. Doncs així es va quedar el tramvia. El va desmanegar? Gairebé. La gent, sobretot, això va passar un migdia, quan un moment abans n'hi havia tot ajolesat sense cap núvol ni res, de cop i volta es va formar un núvol, pam, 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 i caien els rajos. Veiem una altra imatge? Una altra tramvia. Ja, aquí estan. Aquí la cosa va ser més tràgica, perquè no va ser un únic vagó, sinó dos, no? I, de nou, una altra vegada, la... Que arredimonés aquí va succeir. No era un xoc contra res. No, no, que va, no, no, sota això va. La caiguda dels rajos. Veiem un altre cop, ahir, la imatge del tramvia. Hi havia els guàrdies de l'època, la gent... La guàrdia de la sal i de més. Què passa?
Doncs, però molt destrossat, I aquests rajos amb una potència però brutal. Que, a veure, el raig normal et pot fer una destrucció si cau a sobre, però que això era una potència que com a mínim duplicava un raig meteorològic normal. Ja en tenim una altra, sí. Imatge. Mireu-la, una altra. Aquest és un dels tramvies portats a la cotxera. Sí. Destrossat. A veure, sí, per inspecció, a veure què carrer de dimonis havia passat. Clar, no es veu que hagués xocat contra res. Davant no, ve com de dalt. Ara, i el punt d'impacte va produir una explosió que, com aquí es veu, va destrossar tota la porta. Vull dir, doncs això també va passar a Barcelona i la gent va començar a tenir por de pujar els tramvies i de més. La tornem a veure? Sí, sí, com vulguis. Mira-la, sí, sí, sí. El número 6 em sembla que porta dalt, si no veig malament. El 356. 356, doncs va... Doncs, a veure, al costat hi ha també un altre que també va quedar fet pols, i de nou la policia, doncs, l'anàlisi forense i... no tenia ni idea, què havia passat aquí. La policia estava encara en penyals, vull dir, en aquella època, finalment. Sí, doncs sí, doncs sí. Però... Inclús en els casos d'assassinats i bandolerisme no sabia ni l'empremta digital de la mà, no ho tenien. Només es coneixia la lupa. Ja. Però que, a veure, la policia anava a una mà lligada a l'esquena perquè no sabia ni per on començar una investigació, sobretot aquesta mena i demés. I això va passar, i va haver també rebombori entre les societats secretes, maçoneria i companyia. Carbonaris i els agrers... Encara que oficialment els carbonaris van deixar d'existir cap al 1870. Estaven molt a Mataró i a Reus, els carbonaris. Sí. Es considerava els carbonaris el que avui anomenaríem la maçoneria rural, perquè és on més va assentar. Sí, sí, sí. I bé, però que aquesta gent, cap al 1870, oficialment va ser exterminats. Passa que si anem mirant altres llibres, altres societats secretes, ens trobem que hi van haver societats, grups secrets i les anti-societats secretes. A veure los ailos. L'altra imatge, que em sembla que és l'última que tenim, mireu. Aquest què li va passar? Que va volcar i tot? El raig el va tocar pel cantó i el va deixar per terra, d'arribat. El va tirar a terra? Sí, senyor. Si no, va xocar contra ningú. A veure, molta gent pensa que això ho va provocar una de les moltes bullangues que es feien a l'anarquisme, però no, no tenia res a veure, no. No, perquè el tramvia estava sencer, eh? Es veia... Sí, sí. I dóna la impressió, al mig del tramvia, allò fosc, com si allà hagués tocat el raig o alguna cosa. Sí, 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 sí. Al mig del carrer, pam, pam. Doncs bé, tot això, a partir de setembre fins a finals de novembre... De 1899? Sí. Doncs era el pare nostre de cada dia. I un bon dia va tallar, va desaparèixer i res més. Però, i tot això dels rajos i tal, res més, es van veure aquí a Aragó. Aragó al Prepirineu, cap a Osca, cap allà. I allà es veu que el governador militar de la província va decidir fer unes maniobres militars inesperades que ningú les havia previst i tot va acabar de cop i volta. O sigui, va haver maniobres militars... A Osca, per allà. ...de l'exèrcit. Sí. I va acabar el fenomen. Sí. Fenomen aeri. Sí, el fenomen aeri. Raig d'aquests aerolits. Sí, senyor. Sí, tot... I no deixa ser curiós que... Un segle després, quan es va muntar el famós fòrum del 2004, resulta que hi van haver referències en forma de triangle que assenyalaven, o sigui, ajuntem el triangle en diferents punts, ajuntem un triangle just a la zona on presumptament es va posar jo, mancar-ho les restes, i en l'actualitat, són uns 40-50 metres de fondària, on hi ha un biotopo que van muntar allà. On era això? Davant del fòrum, com que diu. Davant del fòrum. Imaginem-nos... Aquí a Barcelona? Sí, sí. Fòrum. Imaginem-nos dos punts, el fòrum i la rodalia, i un tercer punt al costat dels edificis, aquests gratacels, la Torre Mafra i companyia. Sí, sí, que han estat allà baix. Doncs que hi havia un mena com de monument, doncs en forma com de balena. Sí, encara hi és. Sí, senyor. Doncs ajuntem un punt del fòrum, on de la rodalia i aquest punt, i els enfoquem en direcció est, i toca un punt, que aquest punt és on es va instal·lar un biotop, que és una mena com de reserva marina. Al mig del mar. Sí,
a 40 o 50 metres. Sí, sí. Que tots els biòlegs marins van dir, però si això es munta a 10 o 15 metres, a més s'ho posa una cosa com de formigó i tal, que no. Que això no... Està dintre del mar. Dintre del mar. I encara hi és allà. I encara és allà. Per què? Jo només puc dir-te una cosa, que de quan en quan hi ha gent que sigui de matinada, però que d'allà surten llums. Ah, sí? Sí. Això, la història de les llums que surten del mar, ho vaig veure, el Triangle del Silenci, quan fent el programa per televisió, sí, a la illa de Tagumago, que està més allà d'Eivissa, eh? Sí, sí, sí. I només ho veuen per la nit, els pescadors, perquè allà no hi ha ningú. I també és un cas que m'ho va explicar un testimoni que tu el coneixes, el Raül Sagrest. Sí, home. Doncs ell m'ha explicat que anant al treball, mirant cap a aquella direcció, va veure passejant-se un llum vermell. Sí, sí. La direcció és de matinada, surten aquestes coses per allà. Ja que parlem d'ovnis, encara que són aquí aeròlits, no? I tenim, aprofitant que tenim un especialista, l'Àlex Muniente, i vaig a fer la pregunta del millón. Àlex, què n'opines d'aquests ovnis de la NASA i del Pentàgon, que sí que existen, però no sé d'on vienen, què són? No serà que ens estan amagant alguna cosa per donar-nos una gran notícia? Sempre s'amaguen coses. Primer de tot, ja no és un ovni, ja són els guaps. Sí, però o sigui, ho fa... Són els guapos, no? Sí. Ja no és un objecte volador, és un fenomen atmosfèrico. No se sap. Ja li han tret, és a dir, s'han passat del tren aeronàutic al meteorològic, així, però sorpresivament. Saben molt bé el que són, saben perfectament, però no s'ho volen dir, perquè diuen ells que no estem preparats per poder-ho averiguar. Si tu creus que ells tenen alguna nau, algun alien... Jo crec que sí. Si ho tenen els russos, ho tenen els israelians, ho tenen els xinesos, ells per què no? Ells segur que entre els primers. Des de l'any 1947, que va passar l'incident Roswell. Perdona, però abans... Són 76 anys, eh? Sí, però que abans de Roswell hi ha des un incident en 1870 i pico, a Aurora, Texas. Sí, sí, sí. Ara diuen, no, que això és una trola, que no, que tal... Però bé, el 1941 se'ls va estavellar un ovni al Golf de Mèxic, el va recollir la Marina, i per això... La Marina és qui toca el tema ovni, no toca la Força Aèria ni els exèrcits de terra nord-americans. És molt curiós. Ara també ho toca la NASA. Però és que la NASA, en teoria... La estratosfera. La NASA acaba ja el tema. Vale, sí, però el 1941, el 1942, hi va un altre UFO crash d'aquests, que aquest l'està estudiant ara el Jacques Vallée, que vol fer un llibre sobre el tema, i sembla que van venir sacerdots a donar l'extrema unció als tripulants del suposat objecte. Però tot això és una política. Tu li canvies el nom i ho veus des de la perspectiva. I tu opines que ells ho saben, no? Ho saben perfectament. No ho volen dir, és més. Estic gairebé convençut que potser l'any que ve es donen una notícia d'aquest tema. Jo penso que ens estan amagant. Està al caure d'una... El que passa és que ells consideren, si ho sabeu, per què us ho heu callat? Ja, però hi ha gent, com per exemple aquesta comissió especial que ha fet la NASA, allà dintre hi ha diversos astrofísics, hi ha enginyers, i hi ha astronautes, pilots, vull dir, no és un pagès que passa per Montserrat. Ja, sí, sí. Són gent capacitada. Imagino per on vols anar. Vull dir que sap gent que sap distingir què és cada cosa, no? A veure, sobretot un astronauta, a veure... per la part que li toca. A veure, tot molts d'anys, penso jo, el fenomen ovni s'han obligat a mirar sempre cap a dalt, cap als cels, i potser la resposta no sigui aquesta, sinó mirar cap a sota els nostres peus i al costat. Jo li vaig preguntar, escolteu, a un astronauta espanyol, ja que es deia Díaz Alegría. Sí, comandant de Díaz Alegría, sí. Era espanyol. Sí. Que va ser ministre després. Va presentar una pel·lícula de la NASA aquí, a l'IMAX. I a la roda de premsa vaig parlar amb ell i després... I ella em va dir... Li vaig preguntar sobre el tema ovni. Tenemos orden. Que si vemos una cosa d'esta, si somos testigos, hay que informar al ejército de las fuerzas aéreas nord-americanas. O sea, ells ja tenen orden. O sea, ja saben que si passa alguna cosa m'ho has de dir.
No li expliquis al periodista. No, no, ja, ja. Ni li expliquis a... A veure, tu segurament no el coneixes millor que no, que jo, l'incident de Sant Miguel de Valderas, Sant José de Valderas, a 68, el tema de humo, tot allò, que un home que llençava cap a ganxines i tal. Doncs tot això va venir a la Comissió Nord-Americana, dient, som del projecte Libro Azul i ho volem tot. Sí, sí, sí. El govern, sí, sí, per a vostès. I s'ho va portar, ala, vinga. Bueno, els americans van obrir un altre projecte de tipus Libro Azul, d'investigar fenomenologia ovni, casos d'ovni, inclús gent que ha sigut... Amb Twitch i demés. A veure, s'ho prenem així, ja, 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 però la cosa és molt seriosa, perquè, a veure, es fan veure que tot això és de gent que ve de dalt. La realitat, molta gent sospitem, és que ve de baix. I quan dic a baix, veus fins i tot al fons dels oceans. Dels intraterrenys. Intraterrestres. Intraterrestres. Bé, també és veritat que hi ha un acudit, que es veu que arriben aliens i... i contacten amb un de la Terra, diu, a veure, presenta-nos a vostres màximos dirigentes. A qui hem de presentar? A qui hem de presentar, si són impresentables? Home, ja... A la Xina, als Estats Units, pobre, a la Cuba, a qui hem de presentar? A l'Argentina, Caravana, a qui són els dirigentes? A veure... El Putin, que fot putades, a qui? ¿Quiénes són els nostres intel·ligents dirigents? A veure... Jo la història del suposat alienígena que baixa a un plater de volador, s'acosta al pastor i lleva en mente tu líder. Sí. És la cosa més absurda, més idiota, més xorra que puguis imaginar. Però escolta, però que si és un pastor de cabres, no és un taxista, ni molt més. A veure, no... Però què estàs demanant tu a ell? I un alienígena tindria que saber que és un pastor, diria que no. A veure, tot això sembla literalment maniobres per entorpir, per enfosquir, per crear confusió, perquè tots aquells que es dediquin a investigar el fenomen es vegin abrumats per la incertesa, la confusió, i no sàpiguen per on tirar. A veure, com és possible que aquí tinguem centenars d'informes d'aquests... No hi ha que tu veixis un ovni volant, no. Això que ha aterrat i el tripulant ha interaccionat. I molt pocs d'aquests informes tenen coincidències. Sembla que mitja galàxia vingui aquí a veure com estem. Aquí hi ha un cas per la Costa Brava, també, una base. La Costa Brava d'alienígenes, no són de viure... veure'l, sinó de baixar. A veure... El Chicho Serrador, coneixeu, no, company? Em va comentar, i vaig publicar l'entrevista, que el llibre Más allá del cine de Sebastià d'Arbó, o Viaje al más allá, no me'n recordo quina, m'explica una experiència que ell va tenir a Montserrat, però no perquè anés a veure ovnis, sinó que ell passava per l'antiga carretera dels Brucs, en una llum, tremendo, també un contactisme. Vull dir, hi ha molta gent que li han passat coses, però és que... No ho volia dir perquè era ell i diu, a veure si se'n riuran. Pensant que com creu històries fantàstiques, esta és una más. Vivo una más, no l'estic vivint. No, no. A veure, pot passar qualsevol, però per mi, observant casos, veig que es compleix una norma molt curiosa. Aquella persona que sap molt, o ha llegit molts llibres del tema ovni, aquest mai el veurà a visitar. En canvi, el que no té ni idea ni res, aquest sí que li passa. Per què? És un misteri. O sigui que la gent verge, podries dir, no? Verge de coneixements. Sí, sí. O indocumentada. Sí, sí. En canvi, els que estan documentats... Què va? Tu, com més sàpigues del tema, menys possibilitats tens que vinguin. Clar, però per això els enemics de la teoria o dels ovnis... Diuen, per què es presenten a un pagès o a un pastor i no es presenten a un astrofísic? Perquè no van a la universitat i es presenten allà. Aquesta és la qüestió. Per què? Vull dir, no és lògic. A veure, si tu ets una entitat extraterrestre, ja saps qui ets qui d'aquest planeta. Per tant, doncs no. Oficialment no, esclar. Oficialment no, esclar. I no només això, sinó que, a més, conforme anem pujant de grau, una persona que tingui una carrera universitària, una persona que sigui personal militar, o fins i tot... Gent capacitada. O gent que sigui astronautes, doncs el nivell d'abordament és diferent.
Jo, per exemple, que he estat a San José, a Califòrnia, a Silicon Valley, sí, que tots són l'hòstia, són lluminàries, sí, perquè no van allà. Enginyers, en saben molt, són gent molt lúcida. A veure, tinc... Per què no van allà? És una pregunta perfectament vàlida, trobo. A mi em dona la impressió de que tenen un pacte de no els aneu a veure i no els digueu res. Ara, no poden evitar la curiositat. I vaja. I agafar plantetes, o agafar ratolins, o un got d'aigua, el que sigui. A veure, a mi m'han contat, al Perú, la cosa més normal, són les regions rurals, la cosa més normal del món és que baixi un ovni, un plateret, deixi sortir algú, o alguns, i agafin mostres, o agafin un conill, o agafin aigua, el que sé, o fins i tot es passeixen pels pobles rurals fent fotos. Això és molt fort. Fent fotos o fins i tot requisant mantes, coses d'aquestes. I quan algú es planta cara, l'ataquen. Vull dir que el deixen amb els ulls, li llencen un raig electrificador i ala. I això passa a Perú, vull dir. I ells assumeixen, quan ja els veuen venir, dic, però aquesta gent com són? Com nosaltres? Hi ha diferents tipus. Sí, sí, sí. Bueno, no sé, és una cosa bastant misteriosa. Ara que et parlava de San José de Valdera, de San José de Valderas, de Silicon Valley, d'allí va sortir el Tesla, eh? Ara que és el moment de l'electrificació, de tot, i mira com ha avançat. Sí, malauradament Tesla és el que hauria d'haver estat el desenvolupament humà. Però els criteris comercials impulsats per Thomas Alva Edison i la Westinghouse són els que es van preparar. Vaig veure el Saló de l'Automòbil de Ginebra, un Tesla que ja no té, ni té volant, ni té pedals, tot va tocant, corre més, corre menys, el conductor es pot girar i parlar, i jo no té volant, és tremendo. El segle XXII, amics, això. Què passarà al segle XXII? No ho sé, no ho sé. Molt bé. Escolta, moltes gràcies. A vosaltres. I continua mirant el cel. Sí, però passa que... A Barcelona es pot veure poc. Des del Pirineu, a Montsana, al Montseny... Què va? Al Montsec. Què va? No va la llum... Tenim un paio amb un dron que juga a fer d'ovni, que va volant i donant voltetes. És un dron molt xulo, de llums verdes i vermelletes, i fa volant... Adonejat. Sí. I jo me'l miro i dic, tu a qui vols enganyar, xato? Però sí, sí, n'hi ha un per Barcelona i tal. I els Mossos d'Esquadra l'estan buscant. Però si tu vas, per exemple, al Montsant, el nom que és el Montsec, allà cap al Pirineu, la nit és extraordinària, l'hivern. I si vas al desert alguna vegada, és extraordinari per la nit. Sí, ja. Arriba a veure. I tanta lluminositat hi ha que poses alguna cosa amb aigua, un recipient amb aigua, i es veu reflexat a l'aigua de les estrelles. En canvi, aquí és impossible. Aquí veus Júpiter, veus mar alguna vegada, veus la lluna, per suposat, però veus poc. Venus. És el que hi ha, Sebastià, que és el que vols que digui. El que tenim nosaltres, que és la galàxia Andromeda, que es veu cap a la matinada. Potser venen d'allà. Moltes gràcies. A vosaltres. Que els extraterrestres ens protegeixin. Tant de bo. Falta ens farà. Bona nit. Bona nit. Si coneixeu algun enigma o misteri per descobrir, si us interessen els mètodes d'autoajuda, si desitgeu que donem a conèixer nous llocs màgics, temes, personatges o noves teràpies alternatives, feu-nos-ho saber. Escriviu-nos a misteris@darbo.org. Què us ha semblat? Aquí acaba el programa Misteris amb Sebastià Darbó per aquesta setmana. Però la propera tornarem al mateix canal, a la mateixa hora, aquí, al mateix dia, on teniu una cita amb els misteris. Us ha parlat Sebastià Darbó. Misteris amb Sebastià Darbó.